L'Ajuntament de Figueres, a través de la Guàrdia Urbana, tancarà aquest 2015 amb més de 200 actuacions contra les ocupacions il·legals i el frau elèctric i d'aigua. La més destacada ha estat la de l'edifici del carrer Ramon Mandri, que un cop desallotjat i s'han tapiat les entrades als pisos, es podrà destinar a habitatges socials. Tenim un edifici amb 24 pisos que passen a revertir, que passen a integrar al patrimoni municipal d'habitatge social. Aquests 24 pisos formaran part d'aquesta bossa d'habitatge social i, per tant, ja podríem parlar d'uns 70 pisos a Figueres, juntament amb els que tenim propis, els que tenim cedits per entitats bancàries, els que tenim cedits i gestionats per entitats sense ànim de lucre. Per tant, podríem parlar ja a Figueres d'un parc d'habitatge municipal social d'uns 70 pisos. Al carrer Mandri hi ha una qüestió molt clara. Aquest és l'exemple de la lluita contra les ocupacions il·legals a la que aquest govern s'ha compromès i que continuaran amb una molt clara priorització dels recursos socials. Què vull dir? No ajudarem a qui està fent coses contra la comunitat, a qui està ocupant il·legalment, a qui està gaudint de coses a les que no hi té dret. Els que facin les coses ben fetes tindran tot el suport dels serveis socials. Algunes de les famílies desallotjades d'aquest edifici han ocupat recentment unes vivendes al terme de Vilafant. Els que han anat a ocupar Vilafant són persones que varen marxar voluntàriament signant un document dels pisos que havien ocupat. En cap moment els serveis socials, especialment ni l'Ajuntament de Figueres, pretén legitimar la patada a la porta. Ho dic perquè hem procurat proposar una ajuda per a aquestes famílies com se faria per qualsevol altre ciutadà a Figueres. I aquesta ajuda era que si eren acollides per la seva família extensa, rebrien una quantitat de diners molt modesta durant 2 mesos per ajudar aquesta família que els acollia. Aquestes persones varen signar voluntàriament i varen manifestar que anirien amb la seva família extensa. Què ha passat? Doncs que no han complert. Que no han complert. I que no han complert, ens han dit que anirien amb la família i no hi han anat. Han optat per seguir fent el que varen fer fins ara, patada a la porta i llavors queixar-se. Doncs mirin, des dels serveis socials de Figueres com vinguin, els atendrem i els recordarem que han trencat el seu compromís i, òbviament, no veuran ni un euro dels que estaven previstos perquè s'ha de complir. D'ocupacions il·legals n'hi ha a diferents punts de la ciutat, com la Marca de l'Am, el Poble Nou, la Creu de la Mà, l'Horta de l'Hospital o Horta Capellera, entre d'altres. Aquestes accions creen greus problemes veïnals. La gran majoria de persones que realitzen aquest tipus de comportament no tenen cura dels espais comuns ni respeten les mínimes normes de civisme i convivència amb la resta dels seus veïns. Aquesta degradació de l'immoble pot comportar, en alguna ocasió, com hem tingut algunes experiències aquí a la ciutat, que persones que es trobaven de lloguer en aquest mateix immoble acaben marxant, la qual cosa acaben havent-hi més pisos buits. Pisos buits que si no s'actua s'acaben també ocupant i el seu temps és un fet, es acaba creixent i acaba causant una sensació d'inseguretat, d'incivisme i manca de convivències en el mateix barri. Ara bé, sí que hi ha una ocupació puntual, individual, de pisos a tota la ciutat. Per tant, un cop trobat el protocol d'actuacions que ens permet culminar amb èxit aquestes desocupacions, farem un pla per anar actuant puntualment sobre tots aquells habitatges que tinguem detectats a Figueres. De les 200 actuacions contra ocupacions i frau elèctric i d'aigua, més de la meitat s'han concentrat a la zona oest de la ciutat.